Avui us presentarem 10 coses que ens van molt bé. Alguns ens fan bastant falta, altres ens agraden molt, però totes ens fan molt bé. La veritat és que encara que estem seguint un camí de minimalisme i de menys coses, n'hi ha coses que sempre fan falta i en nosaltres aquestes deus, la veritat és que per nosaltres són molt importants. Per això Les compartim. les compartim. Entrem i us ensenyem. Una de les coses que utilitzem molt és el Bevera. Això, per exemple, és una crema hidratant. És 99,9% pura, però és una forma, no? És un format que es pot comprar i és molt bona per hidratar. Substitueix completament aquestes cremes artesans que es compren per ahí. És biològica, natural i sense cap ingredient artificial. També es pot utilitzar la planta, obrint la planta, la part del mig també es pot utilitzar directament. Aquí tenim la versió comprada. La Bevera també utilitzem el condicionador de la nena, Sí. a la pasta de dents. Suavitzant pel cabell. Sí. Sí. I funciona molt bé. És molt, molt bé. Llimona. Una altra cosa que utilitzem molt són llimones. A les nenes les encanta, a nosaltres també ens va bé. Per què? És un antibiòtic natural. Quan veiem que ens constiparem, que comencem a tenir una mica de mocs o tos o el que sigui, doncs la llimona, beure aigua amb llimona és molt, molt important, ajuda molt. Vitamina C i a part és un antibiòtic natural. I a més, a l'amanida, a mi no m'agrada el vinagre a l'amanida, per això utilitzem Sí, llimona. utilitzem llimona per l'amanida. Ens dona un sabor molt bo. També pel cabell, també serveix com suavitzant pel cabell. I també és superbo, es posa i passat 30 segons el cabell queda supersuau. Exacte. Pica una mica els ulls, i no deixar anar cap als ulls de la dutxa. Però sí, funciona molt bé. L'Uno. Qui no coneix l'Uno? Bueno, aquest està vellet perquè tenim un Juno que va destruint tot, ja està tot pegat per aquí. És el joc en família que nosaltres utilitzem. Més. Utilitzem més, sí, i a les nenes va encantar. És un joc de cartes molt senzill d'aprendre, dels que no el coneixeu, i als nenes els encanta molt, és molt divertit. I passem moltes hores en família, molt divertides, i quan fa una mica de mal temps, o si tenim algun moment mort, doncs Uno. I així el temps es passa molt més ràpid. Una altra cosa que utilitzem molt és bicarbonat de soda. També és un ingredient base que utilitzem a casa, utilitzem també a la pasta de dents, utilitzem per netesar molt. També com deodorant, Sí, és un dels ingredients que utilitzem com deodorant. no evita que suem, sua igual, però no fa olor. Neutralitza els olors. Neutralitza un 90% de l'olor del suor. Utilitzem molt bé els olors i ja està. És un d'aquells ingredients que sempre va bé. Aquí no cal perquè tenim una aigua molt suau, però en cas d'aigües dures també es pot ficar a la rentadora i funciona com un anticalcari. Sí. Per això sempre el tenim a casa. Funk. Fang. Això, bueno, no sé per on començar. Té moltes utilitats. Té propietats regeneratives molt importants. La Juno, per exemple, fa uns mesos es va cremar el braç, l'ha sortit la pell, va ser una cremada bastant important, hem anat a urgències i tot, i el que vam fer va ser posar-li fang. Això es fa amb aigua, com es fa el cemento, es posa amb aigua, es fa com si fossin a moldejar, no? Frau-lo, que no estigui molt sec, que estigui més bé húmid, però tampoc escorri aigua, i s'aplica sobre una ferida, sobre una cremada, i regenera molt més ràpid la pell i el teixit que qualsevol altra cosa que podeu comprar per ahí. També jo em faig esguinces de quan en quan i també va molt bé per baixar la inflamació i per ajudar el cos a regenerar. També l'utilitzem, no aquesta versió, la versió blanca, per la pasta de dents. Sí, dentífric també. Sí, això amb aigua i per rentar els dents és
Sí, això més altres ingredients. Sí. A part, després té altres efectes curatius també, no només per regenerar la pell, sí, a nivell extern, però també a nivell intern. Si teniu problemes digestius, es fan cataplasmes de parla, de fang, i es posen a l'estómac, i això ajuda a millorar tot el sistema digestiu internament i tot. És molt, molt bo. De fet, moltes d'aquestes coses que estem presentant aquí avui, amb aquests ingredients es poden fer coses molt bones, que ja us explicarem en altres vídeos, com fer totes aquestes coses, no? Com posar-les en pràctica. Oli de coco. Una altra cosa, oli de coco. Ens va molt bé. És una altra cosa que utilitzem per diverses coses, pel condicionador de la nena, per la pasta de dents, a la cuina, molts postres, molta cosa, utilitzem l'oli de coco. Per fregir, es pot també. substituir l'oli de girassol, no? Té tota la vida amb l'oli de coco, És una d'aquelles coses que es fes per 100 coses diferents. i la veritat que des que vam començar a utilitzar està anant molt bé i estem molt contents. Pel cabell també, Sí. com suavitzant el cabell. El oli esencial d'orégano. Oli essencial d'orègano. Molt, molt potent. Molt. Una gota d'aquestes amb un got d'aigua i el got d'aigua sembla que l'he posat piripiri o alguna cosa molt picant. Per què és bo? Pues, com la llimona, si veieu que us està quedant una mica constipats o que arribava alguna cosa, 2 o 3 gotetes d'oli essencial d'orègano dins d'un got d'aigua, es preneu el got d'aigua pel matí abans d'esmorzar en dijuni i el recarregeu al llit i en principi, si ja esteu constipats, això ajuda moltíssim, és molt, molt potent i si no, evita i ajuda a prevenir. Sí, al moment que comenceu a veure que comenceu a entrar amb la malaltia, doncs començar a agafar això i la veritat és que talla molt. Això es pot comprar en qualsevol herbonària o cases de productes naturals, d'oli essencial d'orègano. És molt, molt potent, crema, o sigui, és difícil. Si no, el sabor és molt fort, no és massa agradable, però el resultat és fantàstic. Vinagre. Una altra cosa, vinagre de neteja. A mi el vinagre per menjar no m'agrada, però per netejar va molt bé. Això juntament amb el bicarbonato, doncs els dos combinen i la veritat és que Fa un efecte molt divertit. Fa un efecte molt divertit. Comencen a bullir. a les nenes els agrada molt veure l'efecte, però la veritat és que netegen superbé. Substitueix pràcticament qualsevol detergent de neteja, laixiu, qualsevol producte d'aquests químics més potents per netejar el vàter i tot. Això amb el salat, doncs sí. La veritat és que amb aquests dos ingredients hem ja acabat de deixar d'utilitzar molts productes químics, molt abrasius, amb molts efectes secundaris i hem passat a una neteja molt més senzilla i al final dona aquell efecte net, o sigui, no és que, no, queda super net, super arreglat tot. Una navalla suïssa. La navalla suïssa. Tenim unes quantes d'aquestes. En un altre vídeo us ensenyarem la nostra col·lecció, perquè serveixen i perquè tenim diversos. Aquesta és una clàssica i té ben bé 30 anys, pot ser més, aquesta en concret. Jo era molt petit quan el meu pare me la va regalar. I això sempre ens el portem amb nosaltres. Si no amb nosaltres a la butxaca, doncs al cotxe, o si anem de viatge, doncs tenim una versió per anar de viatge. Això té diverses utilitats, té la navalla, té la serra per tallar fusta, etc. I moltes vegades ens ha ajudat, la veritat. Moltes vegades, en aquelles situacions que veieu a vegades a les pel·lícules, que a mi no mai em passarà, ens han passat i hem pogut sortir amb aquesta petita amiga nostra. I aquesta versió no té, però la pinça de la navalla suïssa és millor que qualsevol altra pinça. Sí, que és molt precisa, molt petita. És precisa, és petita i va superbé. O sigui que si no teniu una navalla suïssa, compreu-la i sempre amb vosaltres perquè us pot venir molt bé més de nosaltres. La vida.
Bíblia! L'últim, la Bíblia. I més important de tot, És la nostra companyia, ens dona molt bons consells, ens ajuda a l'hora d'educar els nens, ens ajuda a l'hora del nostre matrimoni, de com fer les coses bé, ens ajuda a l'hora de ser millors persones. Per això, també ens dona força quan estem una mica desanimats, hi ha molts versets que... pels que no la coneixeu, és molt més que un llibre, de fet no és un llibre, és un conjunt de llibres i està més bé feta per estudiar-la i per entendre-la, no per llegir-la com si fos un llibre normal, però suposo que ja farem algun vídeo sobre això també. Però, encara que la llegim com un llibre normal, és molt bo. Els salmes a mi m'encanten per les coses guapes que diuen, proverbis pels consells que donen i tantes altres coses. Per això és un llibre que sempre portem i quan necessitem ajuda, aquí el tenim. I ja està. Aquestes són 10 coses que hem escollit, que a nosaltres, algunes d'elles ens fan molta falta, altres ens agraden molt, i que ben aplicats són accessoris i cosetes que ens ajuden molt i que des que vam començar a utilitzar-los ens han canviat la vida en molts aspectes. Semblen cosetes molt trivials, però la veritat és que van molt bé. Si t'ha agradat el nostre vídeo, dona-li a me gusta, subscriu-te al nostre canal i fins a proper divendres. I no t'oblidis de comentar les 10 coses que més t'agraden a la teva casa i que creus que són essencials. Sí. Adéu. Adeu! Adeu! Adeu!